Bona tarda a tothom, benvinguts i benvingudes a la jornada de transferència dels Premis Respon.cat 2024. Aquesta tarda tenim amb nosaltres a Clara Brull Cerdanya, que és vicepresidenta de Respon.cat i fundadora i consellera delegada del grup CBS Quality. Endavant, Clara. Molt bona tarda a tots i totes. Moltíssimes gràcies per estar aquí. Avui estem en el Premi a la Trajectòria de Responsabilitat Social d'Empresa Prime, concretament a la jornada de transferència, que cada any, després de donar el premi, ens agrada intercanviar opinions, conèixer de primera mà quines són aquestes bones pràctiques que fan les empreses premiades. Concretament aquest any, aquest premi a la trajectòria ha estat per Bàsquet Girona i avui tenim a nosaltres a la Clàudia Batlle, benvinguda, Clàudia. Moltes gràcies. Que és la responsable de responsabilitat social del Bàsquet Girona. Ara l'Andrea us passarà un enllaç pel xat, que és la fitxa de bones pràctiques del Bàsquet Girona, per si li voleu fer un cop d'ull. I a la web de Respon.cat trobareu tant els vídeos d'ella i de la resta de premiats per si els voleu consultar. Seguidament us passarem un vídeo, que és el vídeo que és una miqueta així el resum d'aquestes pràctiques del Bàsquet Girona. Així que, Andrea, quan vulguis. Un deure. Compromís, solidaritat. Premi Respon.cat 2024 a la trajectòria del compromís en RSE per a empreses petites i mitjanes. El Bàsquet Girona, fundat l'any 2014, és un club esportiu dedicat no només a l'excel·lència esportiva, sinó també al benestar social, mediambiental i de governança. En el seu 10è aniversari, Bàsquet Girona impulsa el BGB Grit, un moviment que promou la transformació social i mediambiental a través de l'esport. Amb el lema Be Great es dirigeixen als joves amb l'objectiu de conscienciar-los i empoderar-los per marcar la diferència. L'esport és l'eina, però la seva missió va més enllà. Volen fer del món un lloc millor. El Bàsquet Girona es comença a enfocar en RSE des dels seus inicis, bàsicament perquè forma part de l'essència del club. Nosaltres entenem l'esport com una eina de transformació social i a partir d'aquí entenem que hem de fer tot d'accions socials, de sostenibilitat social i mediambiental i decidim començar a fer aquestes activitats amb els dos àmbits, des de l'àmbit més social amb entitats i la comunitat fins a l'àmbit més mediambiental, que seria tot el tema de l'entorn. I en quant al tema mediambiental, ens vam posar molt forts a partir del 2017, sobretot, en reduir tot el tema del paper, intentar reduir el paper a zero, plàstic a zero. Nosaltres no hem tingut carnets físics, no hem imprès entrades, tot això sempre ha anat dintre el món digital. Doncs la política de paper i plàstic zero del Bàsquet Girona consisteix en intentar reduir al màxim aquests dos elements. És una cosa que portem treballant des de ja fa bastants anys. Per exemple, a nivell d'oficines hem intentat eliminar al màxim les ampolles de plàstic. La gent els treballadors ja estan molt conscienciats, venen amb les seves cantimplores i des d'aquí les reomplen cada dia. Una de principal a nivell mediambiental és aconseguir tenir els pavellons més sostenibles que puguin existir. Això no és fàcil ni és ràpid, però sí que ho estem intentant. Des del club també ja fa un parell de temporades que es fan recollides de brossa a diferents punts del territori. Ho han fet des de la platja fins també als exteriors d'aquí el pavelló. Aquí al costat del pavelló tenim un riu i és molt important realitzar aquestes neteges. Fa poc en vam fer una i aquí al voltant del pavelló i vam recollir més de 140 quilos de brossa, perquè us en feu una idea de la gran quantitat de brossa que tenim aquí al costat. Doncs aquesta part social i mediambiental del Bàsquet Girona, del club, és un valor afegit que crec que un club d'esport professional i també de la base que faci aquest esforç per donar també visibilitat a un problema que tenim com a societat, doncs és un valor afegit molt important i que valoro molt positivament.
Des del Bàsquet Girona ja fa molts anys que es treballa el programa d'apadrinaments, que bàsicament consisteix en què un jugador del primer equip apadrina a un equip o diversos equips de la base. Llavors això és molt xulo perquè pots veure interactuar, doncs, òbviament, jugadors professionals amb nens i nenes de la base que els miren amb aquesta mena de devoció, no?, a vegades, i el que fan és que els van a visitar en alguns entrenaments durant la temporada i participen de l'entrenament, els donen 4 tips, no?, que diguéssim, poden parlar amb ells, poden fer fotos. És una manera també de baixar els professionals i dir-los ei, estem en aquesta realitat de la base del club, i l'altra, doncs, la base, poder conèixer de primera mà els jugadors professionals. Doncs les visites a centres escolars i fundacions tenen accions diferents. Tenim la part més d'informació, no?, que seria amb els jugadors del primer equip, anem a escoles, per exemple, i donem visibilitat al que fem aquí i als valors que intentem transmetre per part del club i sobretot del primer equip, perquè és amb la part més visible de l'entitat, no?, cap als nens. I res, això, intentem donar valors i que tinguin ganes de venir a veure tot això. El que crec que significa pels nens i nenes els apadrinaments. Doncs crec que és una unió, no?, entre el cim de la piràmide amb la base, no?, amb la part més estructural que és la base, i llavors és aquesta unió entre el que pots arribar a ser, no?, i si t'esforces molt podràs i tindràs l'oportunitat, perquè a més el Bàsquet Girona és el que està fent, perquè al final hi ha nens que van començar fa 5 i 6 anys que ara mateix estan entrenant amb nosaltres, no?, i és donar aquesta esperança i ganes, no?, de que aquests nens que ara estan a la base puguin arribar algun dia al primer equip. Home, rebre el premi de Respon.cat ens va fer molta il·lusió, sobretot perquè nosaltres no treballem per rebre premis, no? Treballem perquè creiem que hem de treballar en aquest sentit, i quan ens van notificar que havíem rebut aquest premi, doncs ens vam posar tots molt contents, tot l'equip. Va ser una notícia molt positiva perquè ja et dic, no ens ho esperem i al final tenim 10 anys com a entitat, no som gaire grans, i llavors rebre un premi per aquestes accions que fem per nosaltres significa que realment estem deixant petjada i és molt important. 3 vegades immortals. Esforç. Equip. Que interessant. Clàudia, quan vulguis, doncs ens acabes d'explicar perquè a mi m'han entrat ganes de saber més de tot el que feu. Bé, primer moltes gràcies a tots i totes els que esteu avui aquí. Espero estar a l'altura. És la primera vegada que faig una cosa així, també em soc sincera, o sigui que res, que m'agradaria molt que qualsevol dubte o cosa que pugui... Sé que al final hi haurà un torn de paraules, però bueno, que si ja teniu dubtes els aneu guardant i intentem respondre'ls al final de tot. També donar les gràcies a Respon.cat per aquesta oportunitat. Al final és molt xulo poder ensenyar el que estem fent més enllà de la nostra àrea, no? I res, jo us vinc a fer... Quan em vam plantejar fer aquesta presentació, no ens limitarem a parlar de les coses que fem, accions concretes, sinó anem a parlar una mica de problemes i com ho hem fet per arribar a on estem fins ara. D'acord? Llavors jo tinc una presentació preparada que ara us compartiré, a veure si ens en sortim, i començo. Vale, ho veiem? Sí? Sí, perfecte. Sí, es veu, es veu. Primer de tot, nosaltres aquest premi l'hem obtingut des de la Fundació del Bàsquet Girona, però veureu que aquí tot el rato sortirà la paraula Be Great. En el vídeo ja sortia, i és que nosaltres, a partir d'aquest any, hem decidit crear aquesta mena de marca segell per poder englobar totes les accions que fèiem a través del Bàsquet Girona. És una manera d'arribar una mica més lluny, no quedar-nos només aquí al territori, sinó també poder ser visibles més enllà del bàsquet, no? Perquè
L'esport és una eina de transformació impressionant, però també volem anar més enllà de l'esport, d'acord? Perquè no et xoqui una mica. Us passo un vídeo. Because greatness isn't just about winning. It's about making a difference. Redefining the game for a sustainable future. A united community driving the force of change. Vale, amb tot això era, per tenir una mica d'introducció, no? Per no anar directament en matèria, un vídeo bastant xulo que vam fer aquest any amb una mica el propòsit de què és Be Great i, òbviament, amb l'essència que tenim des del Bàsquet Girona, no? Som una comunitat unida per lluitar, per fer un canvi en el món, no? Sempre diem no som l'equip més sostenible del planeta, òbviament, però treballem per fer-ho. Llavors, anem amb això. En el vídeo s'ha comentat d'on és Be Great. Nosaltres ja... El club va néixer el 2014 i un club esportiu jo crec que ja neix sempre amb la necessitat o amb una arrel molt social de fons, que és fer arribar l'esport a tothom i moure aquests hàbits saludables. Llavors, la vessant social ja la tenim molt arrelada, però es van començar a fer accions més notables una mica més endavant, no? El 2017, 2018, 2019 vam començar a aplicar algunes accions més radicals, entre cometes, a nivell d'oficina i de treball del dia a dia. Vam començar intentant eliminar el tema dels papers a les oficines, però no només a oficines, anem més enllà, eliminem els carnets, una cosa que nosaltres tenim molt integrada, que diem els carnets físics, no? Per venir a veure un partit al pavelló dels abonats ja no existeixen, tot funciona a través de l'app, això implica digitalitzar tots els processos que teníem, no és senzill, hi va haver-hi un gran esforç de darrere. Seguim endavant, intentem eliminar tot el plàstic possible, això també suposo que tothom s'hi troba, és bastant complicat perquè el plàstic ens envolta a la nostra vida. D'aquí anem avançant una mica més, anem a professionalitzar-nos una miqueta més, ens unim al segell Sport for Climate Action, que és un segell de les Nacions Unides on hi ha diversos clubs esportius que treballem conjuntament per això, per fer un món millor, una mica alineat amb tot el tema dels ODS. L'any passat vam fer la mesura de la petjada de carboni que s'havia fet anys enrere, però la vam tornar a fer ben feta. A partir d'aquí, aquesta temporada neix Be Great i ja sí que ho hem destacat una mica perquè fa aquest 2025 vam llançar una nova col·lecció de roba feta 100% reciclada amb estoc acumulat que teníem d'altres temporades. Així és una mica una visió global d'accions que hem anat fent. Be Great no deixa de ser BG, que BG significa Bàsquet Girona, d'aquí ve. Be Great vol dir sigues la teva millor versió en el teu dia a dia. Si ja heu vist en el vídeo, no surten només imatges de bàsquet, sinó surten imatges de diferents esports, diferents accions quotidianes, etc. Ara sí que ja em centro més en el que us he comentat, els principals reptes i obstacles que ens hem trobat nosaltres. Segurament algunes coses, jo crec que no us sorprendran la majoria, però som-hi. Recursos limitats. És el nostre dia a dia una mica. El pressupost era molt ajustat i quan neix l'àrea de responsabilitat social o aquestes primeres accions que es feien, no hi havia cap partida de pressupostos dirigida aquí, per tant, s'agafaven o es feien accions amb recursos zero o els intentàvem agafar d'algunes altres àrees, per tant, és una complicació. Manca de personal especialitzat. Jo em vaig incorporar al club fa 3 anys, és a dir, tot el que hi havia llavors era gent que treballava transversalment des de les seves àrees, organitzant accions puntuals d'aquest caire o anem a millorar això, anem a millorar l'altre.
Per tant, s'ha anat fent a poquet. Captació de patrocinadors és una part superimportant per nosaltres, però també a vegades suposa un problema perquè és el que dèiem, la marca Bàsquet Girona és totalment esportiva i potser molts patrocinadors només volen apostar per aquesta part esportiva i no per la part més de responsabilitat social, tot i que he de dir que crec que cada vegada les empreses ho tenen més interioritzat i això també és un punt a favor que tenim poder treballar aquests aspectes. El compromís dels actors clau. Bé, és algo bàsic per poder desenvolupar les accions. Implicació dels jugadors. No parlo només de jugadors del primer equip, que és la part més visible, òbviament, la més atractiva que tenim, sinó també tots aquells nens i nenes de la nostra base. Actualment tenim 28 equips. 28 equips són 300 i pico nens, quasi 400 nens i nenes que estan amb nosaltres i que també necessiten empapar-se d'aquesta identitat, de responsabilitat social, que sàpiga com funciona el club. Han de ser conscients de les coses com funcionen i bé, és una feina també fer per part dels entrenadors, per part de l'estaf tècnic, etc. Després anem a la part de també s'han de conscienciar tots els treballadors. Sí que és veritat que és una cosa que els nostres treballadors ho tenen també molt arrelat. Tenim una persona al capdavant, que suposo que serà el que és el president del Bàsquet Girona. Marc Gasol és una persona que porta en el seu ADN tota aquesta part de responsabilitat social i l'ha sapigut transmetre al 100% a les persones que hi ha darrere seu, ja siguin la CEO i tota la resta d'àrees del club. Llavors, crec que és bàsic perquè si no, tot el que estaríem fent no tenia sentit si les parts de dalt no estan alineades. Un altre tema superimportant, el que deia, vam començar fent accions molt puntuals, però l'important és intentar fer coses que perdurin al llarg dels anys, que no siguin només d'un dia vaig a un lloc i vaig a fer la foto, diguéssim, no? Que això és bastant fàcil i atractiu també fer perquè portes un jugador a algun lloc, ja tens l'acció, no, anem a fer coses, anem a fer projectes reals, anem a parlar si fem alguna acció amb una empresa que tingui una continuïtat, fins on durarà, anem a fer coses reals i això a vegades és complicat. Però treballem per aconseguir fer coses sòlides. I després una altra cosa que a nosaltres també ens afecta moltíssim és el tema dels resultats esportius. Podem estar anant, ara mateix és veritat que no tenim potser la nostra millor temporada, és un bon exemple, tot i que estem allà, però és igual, la part de responsabilitat social segueix endavant, no s'atura. I a vegades sembla que ens haguem d'enfonsar si algun resultat esportiu no va bé, però no, seguim endavant. I això també és algo que a vegades costa perquè, vulguis o no, la cara visible són els jugadors del primer equip i no sempre estan amb el mateix humor per anar a fer depèn de quines accions. Després, una altra de les coses que creiem que és superimportant és, òbviament, conèixer el territori. Conèixer el territori implica saber quina és la realitat social de Girona, i no només Girona ciutat, sinó també dels seus voltants. Sempre ho hem dit, som Bàsquet Girona, però sempre pensem en una visió més global de territori. Tota la comarca està implicada amb el que fem nosaltres. Llavors, conèixer aquestes necessitats per nosaltres és una molt bàsic. Després, com ho hem fet? Doncs intentant parlar amb entitats, fundacions, involucrar-nos amb elles. Ara ho parlaré més en la següent diapositiva, però una mica això. Després, una altra cosa que moltes vegades et demanen i és difícil aconseguir és, però quin impacte tens? Clar, com mesuro quin impacte tinc si a vegades són coses intangibles, no? Però intentem demostrar tot el que anem impactant en el territori. Amb això sí que és veritat que és algo poder més purament de patrocinis, no? De dir, vas a una empresa, molt bé, però quin impacte tindré? Doncs anem a mirar-ho a poquet i intentar saber mesurar aquest impacte.
Aquí he posat un exemple, simplement perquè es veiés el que vam fer l'any passat. Això són persones impactades directament. Directament vol dir que hem anat a fer accions amb aquestes persones. No indirecte seria totes les persones que estan impactades a través de xarxes socials, etc. Però directament, aquí hi ha un exemple com per dir, mira, ho hem comptat d'aquesta manera. I ja per anar acabant, el tema de la burocràcia i les normatives sempre és un tema més feixuc, no? Per quan tractes amb nens, sobretot, les coses no són fàcils. Nosaltres ens trobem en un pavelló que actualment és públic, forma part de l'Ajuntament, llavors moltes de les accions que ens agradaria fer no les podem fer perquè tenen un procés molt més llarg. Estem treballant per aconseguir la concessió del pavelló per poder millorar eficientment les instal·lacions, que això seria un avanç per nosaltres impressionant. No? Tenim un pavelló que té molts anys, estem en el pavelló Fontejau a Girona i ja estem treballant, tot i no tenir la concessió, en com el millorarem eficientment. I com ho hem fet, tots aquests reptes, com els convertim, quines solucions trobem? Doncs, com he comentat abans, comencem amb les aliances estratègiques. Nosaltres col·laborem molt amb entitats, fundacions, escoles, empreses locals i és la manera de poder anar teixint aquesta responsabilitat social arreu del territori. Compromís intern. Home, el que he dit abans, si vols involucrar els treballadors o els entrenadors de la base i els nens de la base, has de fer accions que els agradin, que els motivin, que sàpiguen que el club treballa tot això. Llavors, moltes vegades hem realitzat recollides de brossa a les exteriors del pavelló. Nosaltres ho diuen al vídeo, però estem al costat de la llera del riu, o sigui, tenim relativament fàcil i us ho dic de veritat que no sabeu la quantitat de residus que recollim cada vegada que fem una de les nostres recollides. També hem anat a la platja. Hem intentat anar fent accions així, aquestes sí que són més puntuals, però tenen una continuïtat perquè al final treballem amb tots els equips de la base, amb els entrenadors, amb el primer equip, amb l'oficina, etc. Després, creativitat i innovació. Si el problema són que no tenim recursos, anem a reinventar-nos, anem a pensar què podem fer per anar millorant. Teníem una problemàtica els dies de partit i era que per temes de seguretat no podíem entrar als taps de plàstic a dintre el pavelló, les ampolles han d'entrar sense taps. Què vam dir? Ostres, les llancem? No, intentem que no. Doncs les estem recollint totes, ja ho vam fer i al final de la temporada els vam convertir en això que veieu aquí, que serien com una espècie de catenàries. Un exemple. També els han convertit en clauers amb l'escut del club. Accions que col·laborant amb altres entitats així aconseguim tirar endavant, que jo crec que són xules i que no et suposen molts diners, però hi ha aquesta part de creativitat i innovació. I finalment la part de difusió i comunicació és superimportant. Òbviament totes les accions que fem han de poder arribar a tothom i la part de comunicació a xarxes socials, a premsa, on sigui, ha d'estar present. Òbviament, has de saber també on llançar aquestes comunicacions. Això jo crec que donaria per un altre debat completament. No totes les xarxes socials són vàlides per llançar tots aquests continguts. Llavors, has de saber trobar a quines ho has de fer. Òbviament, nosaltres tenim un focus molt gran i això ens ajuda també bastant. Per mi això és tot. Ja et dic, no m'he centrat molt en les accions que fèiem, que crec que és com el més xulo de veure i de saber. Per tant, a partir d'ara, si voleu, feu preguntes i us ho vaig explicant. Qui vulgui preguntar, sisplau que aixequi la mà amb això del reacciones i així podrem anar-vos donant pas si algú té alguna pregunta. No crec que hagi estat tan clara, Mira, el Jordi Reines crec que ens vol dir alguna cosa. Som-hi, Jordi. Ui, no te sentim. Ara. Hauries d'encendre l'altaveu, que no se't sent. No se'm sent.
Jordi, encara no et sentim. Ara. Ara sí que et sentim. Perdoneu. Clàudia, gràcies per compartir la teva experiència aquí a Bàsquet Girona. Realment sou un club emblemàtic, sou el club de Girona i pel que som gironins i els que ens agrada el bàsquet és un luxe haver-te escoltat. Jo només volia dir-te que tinc una curiositat, el vídeo aquest de Be Great, com és que l'heu fet en anglès només? Sí. Val. És un gran debat, això. Vale, no, és curiós. I també una altra cosa, jo crec que la vostra, anem a dir, la vostra experiència, el vostre testimoni, jo penso que l'hauríeu d'explicar més cap enfora, que segurament que ja ho feu, però sobretot que arribi als altres clubs de la província de Girona, perquè pot ser molt inspirador de cares a que entitats esportives vinculades al món del bàsquet doncs incorporin la responsabilitat social dintre de la seva gestió. No estic parlant de clubs grans, fins i tot clubs petits. Jo, per exemple, formo part d'un club petit i penso que l'exemple vostre podria ser molt inspirador també per a entitats esportives més petites. Res, moltes felicitats i gràcies per haver compartit l'experiència. No, merci, Jordi. No, sí, la veritat és que sí, que la part aquesta de per què som anglès és una mica el que he dit abans. Al final nosaltres estem a Girona i tenim el focus a Girona, però indirectament també tenim el focus posat a un altre lloc, gràcies a la persona que tenim al capdavant, i també, vulguis o no, va bé per donar-te a conèixer més enllà. Sí que és veritat que nosaltres la comunicació la resta la fem en català. O sigui, és així, és el que passa que, mira, a vegades ha sigut un conflicte intern això de fer-ho català o en anglès, però al final, com que el nom també era en anglès, vam decidir fer-ho així. I per la resta sí, la veritat és que seria molt xulo que poder-ho ensenyar a la resta de clubs del territori. Alguna vegada ho hem fet, però és una cosa d'anar explotant a mica en mica. També nosaltres ens hem de posar a ordre perquè hem crescut superràpid. En 11 anys hem passat a molt, no només amb responsabilitats socials, sinó també amb la part esportiva. Llavors, mica en mica, crear com el model aquest Be Great i poder-lo incloure a la resta de clubs seria molt xulo, la veritat. Algú més té alguna pregunta per fer-li a la Clàudia? Alguna inquietud? Si veiem que ningú pregunta i ens vols explicar tu alguna cosa més, Clàudia, o creus que hi ha algun tema que dius, ostres, aquí... Mira, espera, tenim el Josep Maria, que crec que sí que ens vol fer una pregunta. Josep Maria, bona tarda. No et sentim bé. No sentim bé. Potser escriu pel xat. Sí. Ara. Se'm sent bé? Ara? No se'm sent bé? Ai, perdoneu, ja ho he Ara escrit. potser. Sí? Bueno, en tot cas... Ara sí que se't sent. Vale. Era només per demanar sobre la sensibilització dels esportistes més d'èlit, dels que estan a primera línia, fins a quin punt aquesta sensibilització funciona o no funciona. Crec que hem entès la pregunta, Josep Maria. Si pot més coses que feu en aquest sentit per... Vale. Contesto? Sí. Vale. Crec que anaves per aquí, Josep Maria, a veure si t'hem entès bé. Nosaltres, que els jugadors professionals, un cop firmen un contracte o estan a punt de firmar el contracte, saben que realitzaran aquestes accions. No firmen només per part esportiva, sinó tenen escrit que faran aquestes accions. Quan comença la temporada se'ls fa una presentació
de com funciona el club i, òbviament, una part és aquesta. I després els impliquem de diverses maneres. Òbviament tenim la part aquesta que molts programes que fem estan patrocinats. Exemple, tenim un programa que es diu Mindset Program, que és un programa d'anglès a les escoles patrocinat per CaixaBank. Doncs els jugadors ja saben que al llarg de la temporada faran aquesta acció. A alguns els hi costa més, a alguns els hi costa menys. No us enganyaré, o sigui, això ja també va amb com és cada un. Però sí que és veritat que per molta mandra que faci a vegades després d'un entreno, agafar-los i anar a realitzar l'activitat, un cop són allà sempre és gratificant per tots. I sempre ho agraeixen al final de l'activitat. A part d'accions com la que he dit, Mindset Program o Emoció en Acció, que és una altra que parlem del tema de la salut mental i el tema de les emocions amb Fiat, el nostre patrocinador principal. També tenim a la part dels apadrinaments, que això sí que és una cosa que neix totalment del club, que s'ha parlat en el vídeo i els jugadors del primer equip van a veure nens i nenes de la base i és veritat que és el que funciona més a nivell que funcionen sols. És a dir, molts d'aquests jugadors quan volen ho diuen i van a veure els seus nens a entrenar. Ja et dic, de 12 jugadors que tenim, òbviament no tots tenen la mateixa sensibilitat, però cada vegada que fan una acció n'estan agraïts. I això, perquè aquí ens sembla algo raro, potser, però a Amèrica és algo que es fa bastant i no tampoc s'explica molt. Llavors, és veritat que els americans ho tenen bastant interioritzat, fer aquestes accions. I continuo dient que a alguns els agradarà més i a alguns els agradarà menys. Però és un treball, et toca fer això, és la filosofia del club, tirem endavant i la veritat és que és molt xulo veure com interactuen tant amb nens i nenes, que és la part potser més gran, amb gent amb discapacitat, o amb nens i nenes de la nostra base. És molt xulo. No sé si era això. Perfecte. Has entès perfectament la pregunta. Disculpeu que no se sentia bé. No sé si ara se sent bé o no. Sí, ara millor, potser. Maria. Sí, escolta, únicament per agrair-t'ho. I res, un petit detall. Això és possible perquè esteu a Girona? És a dir, el fet que sigueu a Girona, jo crec que hi ha un sentiment de comunitat molt intens que segurament facilita molt que hi hagi aquestes aliances i tot plegat. Jo crec que això segurament suma molt i sí que, si em permets, com que no hi ha cap altra pregunta esperant, sembla, d'on surt... Sí, tenim a una persona esperant. Vale, doncs ja contestaràs després, però d'on surt l'ànima? És a dir, qui ho impulsa? Si és un tema de la presidència, és un tema que surt des de gerència, però com surt la idea, com l'enfortiu, com la lidereu? Perquè crec que és molt important les organitzacions, sobretot quan no és típic en el món esportiu, d'on ve el lideratge? Però en tot cas potser deixem també a l'altra persona que pregunti, perquè si no... Vale, com vulgueu. Doncs ens guardem aquesta pregunta, si de cas, Clàudia, no? Per després. Vale. I tenim a la Laura Busquets, que té la mà aixecada. Laura, endavant. Hola, què tal? Bona tarda a tothom. Bona tarda, Clàudia. De fet, està una mica relacionat amb això últim que ha comentat en Josep Maria, perquè el que et volia preguntar una mica és, tu has dit que tu ets la responsable de la responsabilitat social, però com treballes, o sigui, realment com t'organitzes o com es treballa, no? Si tens un equip, si aneu fent reunions, si és més un treball teu directament amb gerència, una mica això, no? Com t'organitzes i com vas fent les accions. Vale, mireu, gràcies, Laura. Primer, explicar que jo no només porto l'àrea social, això no ho havia dit abans, però també tinc una altra activitat dins del club i és que estic amb temes del primer equip, bàsicament, cosa que em va perfecta perquè em relaciona directament amb els jugadors i quan hem de fer accions ja soc com la cara visible sempre per totes aquestes coses. Té tot el sentit del món. Llavors, soc jo qui lidera, és a dir, soc jo qui organitza totes aquestes accions, qui les pensa, però és veritat que sempre funcionem molt amb equip. Nosaltres fem reunions setmanals, totes les parts implicades del club, ja siguin comunicació, patrocinis, ventes, etc., tenen la seva part de responsabilitat social dintre el mateix departament, no? Llavors, a vegades no totes les accions surten del meu cap, sinó que som oberts i treballem
paral·lelament entre tots per poder desenvolupar noves accions. Sí que és veritat que moltes vegades tot aquest tema per exemple, d'operativa va molt, no sé, com l'exemple que us he donat abans de les pilones, va relacionat totalment amb temes operatius. Llavors, amb l'àrea d'operacions és amb qui pensem com anem a fer que l'esdeveniment sigui més sostenible, com eliminem aquests plàstics, com fem tot això. Per això us dic que jo tinc contacte amb totes les àrees, sí que a vegades hi ha accions que em venen donades des de dalt perquè les ha pensat, perdoneu, en Marc mateix o la persona que hi ha a sota, que és l'Estefi, la CEO. Per tant, és una visió una mica global, és difícil, no? Jo intento posar ordre a tot el que tenim, també penso accions, no estic tot el dia creant perquè és molt complicat, però sí que intento jo posar ordre a tot el que anem tinguent. Moltes accions que ens venen de patrocinis també, que van cap a aquesta part de responsabilitat social, primer les filtro jo i després les executem, per exemple, també. Faig una mica de filtre amb tot. Llavors, com que està present a tot arreu aquesta part de responsabilitat social, és qüestió d'anar-ho ordenant, anar filtrant, i és una mica liós perquè estem tots implicats, però bueno, més o menys és això. Perdoneu que... No sé si he contestat més o menys, és així. Merci. Molt bé. Doncs veig que ara no tenim ningú més, per tant, Clàudia, si vols respondre a la pregunta que ha fet en Josep Maria. Bueno, jo crec que era una mica el que li he contestat a la Laura. Això de que o sigui, la part de responsabilitat social del club necessitava una mena d'ordre perquè es anaven fent accions des de fa molts anys i la manera que van aconseguir-ho va ser donant-me l'oportunitat a mi de liderar aquest departament. Persones implicades, ja us dic, n'hi ha a tots els departaments perquè no tindria sentit si uns comencen a fer accions que no van alineades amb la part de responsabilitat social, no tindria sentit tot el que estem treballant. Després, la part que tenim més a sobre nostra, doncs que és xulo que estiguin tan implicades i tinguin tantes idees i estiguin tan oberts a rebre noves... Com no tenir por, no seria no tenir por a l'èxit, però no tenir por a equivocar-nos, anem a ser ambiciosos, anem a crear coses innovadores, etc. Dani, veig que tens la mà aixecada. Endavant. Gràcies. Clàudia, sobretot sumar-me als agraïments per tota la presentació. Jo volia fer una pregunta, és molt concreta i és per defecte professional. Llavors, mirant una miqueta això, la vostra fitxa també, la plantilla que sou, que al final és un club, com comentaven els companys i companyes, que és molt reconegut i té molta presència a Girona com a tal, i amb aquest focus també que teniu a la part de treballadors i treballadores, del creixement i el desenvolupament i la formació, jo no sé si teniu programes oberts amb entitats o de la zona per incorporar persones en situació de vulnerabilitat a la plantilla quan teniu necessitats de contractació. No sé si teniu gaire rotació, no entenc, però per tipus de club que sou, no? Però quan es donen aquests casos, no sé si teniu alguns programes oberts per incorporar talent vulnerable, per dir-ho d'alguna manera, de la ciutat de Girona, en aquest cas. Nosaltres no tenim, és a dir, som bastant petitons, no hi ha molt de rodatge de canvi amb els treballadors, això també és cert. On hi ha més canvi poder amb la part esportiva, com és lògic, amb el tema de l'estaf i així, però a nivell de treballadors no. Sí que és veritat que nosaltres tenim un equip de cadira de rodes. Llavors, és la part més inclusiva que crec que puguem tenir en el club ara mateix. Treballem molt amb MIFAS, que és una entitat que just està aquí al costat, que ells treballen amb persones amb discapacitat física. I amb ells, abans aquest equip de cadira de rodes havia sigut de MIFAS, ara mateix, fa uns anys ja va canviar a ser Bàsquet Girona, però no deixem de tenir aquest lligam amb ells i totes les persones que venen a jugar amb nosaltres
algunes que ens han vingut, per exemple, a Barcelona, gràcies a això han trobat feina a través de MIFAS. No s'han integrat directament al Bàsquet Girona com a plantilla, però sí que han trobat feina d'una altra manera. Per exemple, sí que no és tant a nivell laboral, però també hem fet voluntariat amb persones de la Fundació Els Joncs, que són gent amb discapacitat intel·lectual. Estan oberts a venir sempre que vulguin a fer de voluntaris en els nostres partits i també això és una altra manera d'integrar aquestes persones. La veritat, no sé si és això, oi? No tenim exactament un conveni amb cap altra empresa d'inserció laboral d'aquest estil. Ho hem intentat mirar, tot sigui dit, sobretot pels dies de partit, perquè és quan hi pot haver-hi més rotació. Però per els dia a dia, no tant. Molt bé. Moltes gràcies. A tu. Molt bé. Tenim algú més que vulgui fer alguna pregunta, que tingui alguna inquietud? Aprofitar doncs aquesta experiència tan interessant que tenen al Bàsquet Girona? Doncs, Josep Maria, tu tampoc vols preguntar res més? Bueno, si em poses el micro a la boca... Escolta, potser futurs reptes que plantegeu en els propers anys, amb la mirada molt en el llarg termini, quin seria, tu per estar més que satisfeta d'aquí 3-4 anys, on hauríeu d'estar en aquests temes? Mira, jo crec que, de fet, quan ho ha dit en Jordi, és una cosa que té molta raó i és poder haver sigut l'exemple que volem ser a la resta de clubs del territori, per exemple, seria una gran meta, que puguin aplicar coses que hem fet nosaltres de bones pràctiques en els seus clubs seria una molt bona cosa. Obtenir aquest reconeixement de part de la gent que et rodeja del mateix esport, o no, si no té només per què ser bàsquet, pot ser qualsevol altre tipus d'esport, és una gran meta. Òbviament, seguir creixent a nivell en temes de responsabilitat social, anar desenvolupant totes les accions que puguin ser i d'una manera real, no? Pensant a llarg termini. I el repte més gran que tenim ara, i l'he comentat abans, és el tema del pavelló, l'eficiència del pavelló. Hem de millorar-ho sí o sí, perquè tenim unes instal·lacions molt antigues, estem en contacte cada dia amb l'Ajuntament i tenim propostes de fer que crec que un cop ho aconseguim serà per nosaltres, ho celebrarem segur, perquè no pot ser que de moment estiguem anant com estem anant. Són 3 coses bastant concretes que crec que podem anar fent. Molt bé, que bé. Doncs, algú més? Alguna pregunta? Alguna coseta? Em sembla que ens ho has deixat tot tan clar, Clàudia, que no ens ha quedat cap dubte. Doncs, simplement recordar-vos que per al xat l'Andrea us ha passat la fitxa de bones pràctiques, per si la voleu consultar i de més. I a la nostra web de respon.cat doncs tenim els vídeos, que la veritat és que estan molt interessants. Agrair-vos a tots l'assistència, esperem veure-us ben aviat i res, que moltíssimes gràcies, Clàudia, gràcies a tu també per tot. Ha estat molt interessant tot el que ens has explicat. No, moltíssimes gràcies a vosaltres i a tots els que heu estat aquí. Qualsevol dubte o cosa podeu demanar al meu mail i estem en contacte, encantats. I qualsevol dia convidats també en un partit.